Avui prepararem espatlla de xai al forn. El primer que farem és posar oli a la safata del forn. Començarem tallant les patates en mitges llunes d'un dit de gruix aproximadament i posant-les a la safata. Continuarem amb la ceba i els pebrots verds i els tallarem en trossos grans i els distribuirem per la safata. Posarem els alls que prèviament haurem esclafat amb un cop de ganivet. Posarem la sal, el pebre, les fulles de llorer i un raig d'oli d'oliva. Farigola i romaní. Nosaltres tenim unes plantetes aromàtiques i ens agrada posar-ho fresc, però si no en teniu, podeu posar-ho en sec. Distribuirem les herbetes per tota la safata i afegirem uns trossos de llimona. Posarem la reixa del forn a sobre de la safata plena de verduretes i patates. És aquí on posarem les espatlles de xai. Les fregarem per tot arreu amb un all . La por ens mou i ens fa estar quiets amb l'amor, ens passa el mateix i vivim segur fins al moment i la gent necessita altra gent. El més és sempre més que el menys, el menys és més. I li posarem una mica de sal i de pebre. Que no és fàcil, però ens encanta fer-ho. I res, gaire res més que el que fem, gaire res, gaire més serem. Gaire res més que el que fem, gaire res, gaire més serem. Gaire res, gaire més serem, gaire res més que el que fem. Gaire res, gaire més serem. Agafarem aquesta barreja i pintarem les espatlles. Si no teniu pinzell, no patiu. Ho feu amb les mans, com el Jordi. Estàs tan lluny de mi com el meu poble del seu país, com la Bohèmia de París, com el meu don. Unes rodanxes de llimona. Estic tan lluny de tu com l'amor és lluny de Roma, com Nova York de la foscor, com el meu front del teu petó. Uns 100 mil·lilitres de brou i cap al forn. Recorreré el món sencer per intentar sentir-te a prop, i quan no em quedi més alè seguiré però més a poc a poc. Ara se'ns gira feina.
Quan passin 30 minuts, treurem la safata i donarem la volta a les espatlles. Com el turista de l'immigrant, com el vassall del noble, com el polític del seu poble, com el refugiat de Malta, com els meus llavis de la teva galta. Tornarem a regar amb 100 mil·lílitres de brou D'allò que mai ha passat, però que sempre he imaginat. ploro i enyoro. i de nou cap al forn. Però la distància em té atrapat. Recorreré el món sencer per intentar sentir-te a prop. I quan no em quedi més Passats 30 minuts més, aproximadament, treurem la safata, desmuntarem el xiringuito sentir-te a prop. I quan no em quedi més alè, seguiré però més a poc a poc. i donarem unes voltes a les patates i a les verdures. Tornarem a muntar Ploro i enyoro. Tot allò que mai ha passat, però que sempre he imaginat. Tornarem a regar amb 100 mil·lílitres de brou Ser més a prop del teu costat, però la distància em té atrapat. Recorreré el món sencer per intentar sentir-te a prop. i de nou cap al forn. Seguiré però més a poc a poc. Recorreré el món sencer per intentar sentir-te a prop. I quan no em quedi més alè, seguiré però més a poc a poc. Passat aquest temps, tornarem a desmuntar. Amb el suquet que hi ha a la safata, tornarem a humidificar les espatlles. Farem 4 voltes al pis de sota i tornarem a col·locar les espatlles canviant la direcció. Seràs la 3 voltes rebel. Seràs un puny alçada al vent. I tu sols tu Reguem faràs vibrar 5 continents. i cap a dintre. Va, que ja queda menys. Emancipada de qualsevol dolor. Vas eixir Toca regar, alegria però aquesta vegada amb una mica de brandy. de qui sap que el demà de qui Pels dos costats, que el demà serà millor. Seràs aquella que vas voler ser. Seràs Va, que ara no desmuntem. Cap al forn. seràs un puny alçat al vent. I tu sols tu faràs vibrar 5 Uf, continents. quina flaire més bona. Retirem les espatlles i aboquem el caldo de la safata en un cassó. Alliberada a qualsevol espai. No deixaràs que Muntem de nou veure mai. Seràs l'estel que guiarà i reguem un cop més amb el caldo que ha anat cuinant-se a la safata. la llibertat. Seràs aquella que vas voler ser. Últim cop de forn. Voltes rebel. Seràs un puny Mentrestant, posem el brou a reduir. i tu sols tu faràs vibrar 5 Volem concentrar tots els sabors. Ets la forta tempesta d'abril,
Un cop reduït, el reservarem. Ara prepararem les racions. I la salseta? Seràs un puny alçada al vent i tu sols tu faràs vibrar 5 continents. Aquella que vas voler ser i tu sols tu. Ara sí! Voilà! Si t'ha agradat el vídeo, subscriu-te al nostre canal i comparteix a Facebook, Instagram i Twitter. Salut i bon menjar!